Jo Llibre publica el segon i el tercer títol de les cròniques de la Champions Interplanetària d'Isaac Balmiola, començant per Desafiament a l'emperador. La ferotge repressió imperial creix a mesura que els aires de rebel·lió s'escampen per tot l'univers, i el Niven està disposat a exercir un paper crucial en la lluita. Per fer-ho necessita guanyar la Champions Interplanetària. El trofeu no li interessa gens ni mica, l'únic que vol és tenir l'oportunitat de ser a prop de l'emperador. Es pot guanyar o perdre, però el que és inacceptable és rendir-se abans d'hora. I per als petits lectors que també estiguin interessats en el món del futbol, arriba un nou títol de la col·lecció Biblioteca per a ments curioses, el futbol. Salta al terreny de joc i apreno tot sobre aquest apassionant esport. Quan es treu la targeta groga i la targeta vermella? L'àrbitre sempre té raó? Descobreix tot això i més en aquest nou títol de l'editorial Baula.